Bueno, bona tarda a tots. Primer de tot, us volia donar les gràcies per venir. Ja són la quarta jornades que fem aquí al col·legi. I bueno, estem molt contentes perquè ja anem per la quarta edició. Cada any és un èxit. Aquest any encara ha sigut més èxit que l'any passat. I ens estem plantejant doncs, l'any que ve a veure si fem dos dies, perquè ens hem trobat que hem hagut de tancar les inscripcions molt d'hora. D'acord? Moltes gràcies a tots. També felicitar-vos. Teniu 23, entre 23 i 24 anys, suposo, i ja sou metges. Vale? Suposo que algú encara diu, ostres, pues sí, és que ja sou metges. Val? I d'aquí 4 dies ja tindreu pacients. D'acord? Em sumo tot el que ha dit el Jaume. D'acord? I també us volia comentar, no deixeu d'estudiar. D'acord? És una professió que hem d'anar estudiant. D'acord? Perquè la ciència va canviant, va avançant. Jo us recomano que estudieu, que aprofiteu al màxim i que tenim molt bon sistema de formació aquí a Catalunya. D'acord? Quan acabeu ja sereu metges especialistes i penseu que som metges que estem sol·licitats arreu d'Europa. Aquí al col·legi hem fet un estudi i hem vist que d'aquí 10 anys es jubilaran 15.000 metges. És molt, és un terç de tots els metges que hi ha ara treballant. Perdó, el president diu 8.000. 8.000 metges. Els propers 15 anys es jubilaran 8.000 metges, que és un terç de la població activa. Vale, un terç dels que estan treballant ara, d'aquí 15 anys es jubilaran. O sigui que de feina n'hi haurà, d'acord? Però si no, és que... De feina n'hi haurà. I si no, d'acord? És el que us deia, sortireu superben formats, d'acord? Heu d'estar orgullosos de poder-vos formar aquí a Catalunya, perquè som uns dels metges que estem més sol·licitats a nivell d'Europa. D'acord? Rebem moltes ofertes a nivell d'Europa, també. D'acord? Vull dir que estem molt ben valorats. I molta sort i esperem que us agradin les jornades. Abans d'acabar, vale, parlarà l'Anna Boada, però volia agrair tot el personal del col·legi i sobretot a les metges residents de la secció de residents i metges joves que han organitzat aquesta jornada.